Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona en aquest matí de divendres, després de repassar amb els companys informatius l'actualitat de la jornada, l'actualitat local, l'actualitat tarragonina. Temps per l'entrevista, temps avui per parlar de cultura i per parlar de màgia, perquè aquest divendres justament arrenca la 15a edició del Festival Teatre Màgic de Tarragona, un certamen ja molt popular, molt consolidat, amb propostes d'aquí i d'arreu. Compliran tres espais, tres escenaris de la ciutat de Tarragona. I entre tots els protagonistes, avui hem volgut convidar al programa a un mag tarragoní, a un mag de casa, creat aquí, que és l'Òscar Vallhonrat, que actuarà aquest proper diumenge a la Sala Trono. Òscar Vallhonrat, bon dia i benvingut. Bon dia, Ricard. Què tal? Com molt estàs? Bé. Pues molt bé, molt content d'estar aquí, la veritat. Moltes gràcies per convidar-me. I suposo que també content perquè hi havia programada una funció de l'espectacle que ara parlarem, de l'Òscar Vallhonrat, pel proper diumenge a la tarda a la Sala Trono. Les entrades estan exaurides i ja des de dimarts, dimecres, heu programat una segona funció. Això vol dir que, en fi, la gent té ganes de màgia, sí, la veritat, i no sé si té ganes especialment de veure el teu espectacle. Pues molt content, imagino la gent coneguda, no? La veritat ha sigut un èxit, no m'esperava que es omplís tan aviat. I sí, hem programat una segona funció, ja que la primera va quedar les entrades exaurides. L'espectacle es diu Inspiraciones. Està presentat com un espectacle de màgia familiar. Explica'ns una mica què veurem aquest diumenge a la tarda en dues funcions a la Sala Trono. Molt bé. Doncs Inspiraciones, sí, és un espectacle familiar. Participen tant els adults com els petits, no? I és una manera, no, de deixar la ment racional, no? La part racional a una banda, no? I deixar-se endur per la intuïció, deixar volar la imaginació i sobretot inspirar cadascuna de les inspiracions, no, que es viuran aquella tarda. És un espectacle que m'imagino ja has representat en altres escenaris? Sí, sí, sí. Però aquesta és la primera vegada que d'alguna manera actues a Tarragona en un escenari com la Trono i en el marc d'un festival com el de màgia? Sí, en el marc d'un festival com el de màgia aquí a Tarragona és el primer cop que faig l'espectacle, no? De manera pública, no? Així, d'una manera tan pública i dintre del mercat, dintre de la programació a Tarragona, no? Dintre del festival. I què representa per tu? Pues molt content, la veritat és una alegria, no? Perquè estar a la teva ciutat i poder actuar a la teva ciutat i sempre la gent demana, no? A veure si fas alguna cosa pública i podem anar a veure, no? I la veritat que molt content, molt agraït, no? D'on et ve l'afició a la màgia? Perquè l'Òscar Vallhonrat és d'aquí de Tarragona, va néixer a Tarragona, va viure a Tarragona, però després crec que has estat uns anys fora i ara tornes a estar instal·lat a Tarragona. D'on ve aquesta passió per fer màgia? Doncs va ser des de petit, no sé, jo crec que em va cautivar, no sé, no sé dir-te un punt, no, de dir, en aquell moment va ser quan em va picar, no? Però sí que des de petit, no, des que tenia 7-8 anyets, doncs vaig descobrir les caixes de màgia, no? El Màgic Andreu, després vaig trobar una del Juan Tamariz i aquí em va començar a picar. Després ho vaig deixar, no? O sigui, va ser com una època, no? I quan ja era adolescent, uns 14 anys, doncs vaig trobar una tenda de màgia a Barcelona. Vaig comprar quatre coses, vaig tornar i vaig trobar un llibre de màgia en cartes i aquí va ser on... Així que sí que em vaig enganxar de veritat, no? I des de quan t'hi dediques professionalment? Professionalment des del 2017. És a dir, fa poc, relativament. Fa poc, sí, perquè fa poquet. Perquè tu, de fet, vas estudiar una cosa que no té res a veure amb el món de l'espectacle. Jo vaig estudiar enginyeria de telecomunicació. Sí, sí, no té res a veure, no? La branca posada, no? La branca artística. I sí, vaig estar treballant com a tal, però el 2017 vaig tornar cap a Tarragona i vaig decidir, no, intentar apostar per la màgia. I l'aposta, de moment, funciona? Anem bé. No, estic bastant content, la veritat. Com definiries el tipus de màgia, el tipus d'il·lusionisme que transmets a través dels teus espectacles? Doncs a mi m'agrada, no, jugar amb la sensibilitat, no? Hi ha tant jocs musicals on només hi ha una música, no? I la màgia de fons. També m'agrada jugar amb la tendresa, no? Amb la tendresa dels infants, no? Que surten a escena jugant amb l'humor que potser l'infant no entén, però l'adult sí, no? Jugar amb aquesta innocència del nen. I també amb els adults, no? Perquè a vegades els adults sempre associen la màgia als nens petits i oblidem, no, que també han sigut nens i que també portem un nen dintre i a vegades el portem massa amagant, no? I està bé, crec, treure-la fora i gaudir del moment. La pandèmia com ha afectat el vostre sector? M'imagino que igual que l'espectacle o el món de la cultura en general, no? Sí, ha sigut un dia per l'altre, doncs tot va anar a Norris, no? I va ser
bueno, ha sigut complicat, ha sigut, però bueno, ara anem remuntant, no? I això és l'important també. O sigui... Com valores que hi hagi un festival de màgia, com el de Tarragona, el Festival Teatre Màgic, impulsat per un mag d'aquí, com és el mag Gerard? Què et sembla per una ciutat com Tarragona disposada d'aquesta plataforma? Pues encantadíssim, no? Em sembla genial. O sigui, que Tarragona puguin vindre com a amics, no, mags de nivell internacional, ostres, és un honor, no? I una alegria que Tarragona pugui compartir aquesta part, no? Uh-huh. I més enllà dels escenaris, fas màgia en altres àmbits? És a dir, te dediques professionalment a portar les teves propostes a altres col·lectius concrets o específics i en altres formats? Sí, o sigui, a mi, jo de fet vaig començar amb la màgia de prop, no? És la màgia que jo crec que és la més potent, no? Perquè la veus, no? A 20 centímetres de la vista i no pots creure. I m'especialitzo molt amb les cartes dintre la màgia de prop. I faig tant, tinc un petit espectacle, no? On és la màgia de prop, és per grup reduït, i també fem molt el que és la màgia per les taules, no? De taula per taula, no? I gaudir d'uns minuts de màgia de prop. I després tenim, pues, la màgia de saló, no? Que també adapto per, bueno, per events privats, no? I també tinc una vessant per empreses, no? On dediquem una part a treballar amb empreses, ja sigui a nivell lúdic, inclús també a nivell una mica formatiu. També fas formació? Bueno, jo mateix no, però sí que he participat amb algun consultor, no? I hem fet alguna cosa conjunta, no? Uh-huh. I també portes màgia a les escoles. Sí. No sé si això ha començat precisament aquest curs o ja ve d'abans. No, això des del començament. O sigui, des que vaig començar el meu projecte aquí de dedicar-me a la màgia, doncs ja ho vaig començar a tirar cap endavant. Vaig plantejar un projecte, no? I ho vaig començar a oferir a les escoles. I la veritat que estic molt content de com està funcionant. I en què consisteix? Què fas? Amb els nens i amb quines edats t'adreces? Bueno, ho focalitzem a partir de primària, no? I està focalitzat, és com un extraescolar, no? Perquè ja que fan escàs, bueno, ara mateix hi ha moltíssimes extraescolars, no? I aquesta, doncs, crec que aporta, no?, moltes coses, perquè l'enfoco amb el nivell educatiu, no? De compartir valors, compartir habilitats, i el que fem és, a través de jocs de màgia, doncs desenvolupar aquestes habilitats, no? Són jocs de màgia bàsics, no? Bueno, per començar, que no tenen una dificultat, no? Molt avançada. Dintre la màgia hi ha jocs que funcionen per si mateixos i altres que porten tota una vida dur-los a terme, no? Però entremig hi ha uns quants, no?, que amb una miqueta de pràctica es poden dur a terme, i són els que veiem a les extraescolars. Mm-hmm. I què tal la resposta dels alumnes? Pues molt, molt content, la veritat, que venen entusiasmats, no? I cada dia, no?, abans d'entrar a classe ja pregunten, no? Avui què veurem? Avui què farem, no? Aquesta impaciència, no? A quines escoles ho fas? Doncs estem a 5, ara mateix estic a 5 escoles, a veure si me'n recordo totes, eh? Estic a Sant Pau, Col·legi Sant Pau, a Escola Carmelites, al César August, a Escola Pax i a l'Escola Internacional de Saló. Molt bé, i t'agradaria seguir per aquest camí, perquè entenc pel que expliques que és una proposta teva que tu fas arribar a les escoles, i si l'escola s'interessa, doncs es pot fer aquesta activitat extraescolar, no? Sí. T'agradaria ampliar el ventall de, sí, de possibilitats? Sí, i tant que sí. Perquè el públic infantil és especialment agraït, o al revés, o és el més difícil de tots? Bueno, és molt sincer, i també ho agraeixo, eh? Jo aprenc molt, eh? Aprenc molt amb els nens, no? I agraeixes aquesta sinceritat, no?, que tenen, i perquè ells t'ho diuen, t'ho diuen el que pensen, i no tenen filtre, no? Llavors és un bon feedback, no? O sigui, jo aprenc molt amb ells, eh? I tenint en compte que l'espectacle de diumenge a la Sala Trono és familiar, a partir de quina edat recomanes que puguin venir pares i mares amb criatures? 7-8 anyets. Amb 7-8 anyets? Sí, inclús 6 també. Uh-huh. 7-8 anyets, espectacle, sí. En participació de la gent, del, sí, públic? Sí, ja tant. Tenint en compte que la Sala Trono també és un escenari relativament petit? Sí, o sigui, hi ha tant jocs que on estic jo sol a escena, com jocs que participen, ja dic, hi ha jocs que participen adults, hi ha jocs que participen infants, inclús hi ha algun joc que participen tant l'adult com l'infant. Uh-huh. Això és Inspiraciones, que és l'espectacle que presenta Òscar Vallhonrat aquest diumenge. Primera funció amb les entrades exaurides a 7:15, segona funció a 9:15. I després del festival, és a dir, quins són els teus objectius a partir d'aquí, Òscar? En quines línies treballes? Pues amb el que faig, no? O sigui, tant events particulars, events empresarials i les escoles. Uh-huh. I veus camí, veus futur...
Sí, bueno, no és fàcil, la veritat, no? Com qualsevol branca artística, pues és, s'ha d'anar treballant cada dia, no? I picant pedra, com es diu, no? D'anar, sobretot no parar d'anar treballant. Molt bé. Doncs aquest és Òscar Vallhonrat, un tarragoní que es dedica a la màgia, que va estudiar una altra cosa que no té res a veure, però que ja des de fa uns quants anys s'hi dedica professionalment. I ell és un dels protagonistes d'aquesta 15a edició del Festival Teatre Màgic, que precisament aquest divendres arrenca amb un espectacle a la Sala Trono. Ell, l'Òscar, estarà diumenge també a la Sala Trono amb un altre dels espectacles, amb una altra de les propostes d'aquest festival. Òscar Vallhonrat, moltes gràcies, felicitats i que vagi molt bé. Moltes gràcies a tu, Ricard. Que vagi molt bé la doble funció de diumenge. Moltíssimes gràcies. Que és una bona estrena al festival. Òscar Vallhonrat, avui el convidat del Bon Dia Tarragona, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona.